trobat molt interessant i molt propera perquè són temes que ens tracten directament, a mi com a estudiant, i a més concretaran aquesta universitat, i considero també que els 3 ponents que hi ha hagut han sigut de qualitat, de categoria, i especialment un que ha fet la xerrada molt dinàmica i ha estat molt bé. Well, you done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. Això és la universitat, no? Poder tenir espais per poder discutir sobre temes que estan a l'ordre del dia i que interessen a la gent. Universitaris, millor que no m'escoltin les meves recomanacions, i la resta d'éssers humans que vegin aquest vídeo, doncs sigueu feliços i no sé, emborratxeu-vos, que s'acosta la fi del món. No more, it cannot wait, I'm yours. Que s'animi a participar-hi perquè realment s'aprenen coses.